Estem tots, en lo bàsic, molt units i molt d'acord. Tots els cristians del món fem, creiem i sentim el més important, el mateix. I dir-vos també que és una cosa curiosa. Jo crec que el temps de vegades no el marquen els rellotges, sinó els sentiments. Jo estava pensant ara que fa 6 anys, quasi 7, també en aquesta sala, prenia possessió com a administrador apostòlic i em semblava tot estrany. I ara em sembla com és ma casa. Té sempre aquest sabor agridols de despedides i d'anar a un destí o a una situació totalment nova per a mi. Per això jo, a més d'agrair-ho al papa i agrair la seva confiança, jo vull agrair a totes les persones que han col·laborat amb mi en aquests 6 anys de bisbe diocesà. Els més propers, els sacerdots, en companyia del vicari general, tant el primer Rafael Portella, que se n'ha anat perquè tenia ara un funeral a mà, com Gerard, ja fa quasi 4 anys, com a tots els sacerdots, els diaques, la vida religiosa consagrada i tants laics que fan feina en les parròquies. On no podem arribar de ninguna manera a les persones concretes com som els bisbes, que moltes vegades estem aquí o estem allà, arriben per donar testimoni, per donar a conèixer a Jesucrist, els laics i tot el personal, totes les persones que creuen i segueixen el Senyor. Jo per això un agraïment immens a tots per lo bé que m'han acollit aquí, mai m'ha sentit estrany i això és una cosa molt important en l'afecte i en la vida de cadascú. I per això jo no tinc més que motiu d'agrair a tots. 6 anys són molts o pocs? Doncs no ho sé. Cadascú, com no ho decidim cadascú de nosaltres, en aquest cas jo ajudo a decidir als sacerdots i el papa ajuda a decidir també la meva persona, que em diu m'agradaria o voldria o demano que vagis a tal puesto. Doncs allà començarem fent l'única activitat que sabem fer els bisbes i els sacerdots, que és predicar i anunciar a Jesucrist e intentar viure en la màxima coherència allò que prediquem per als altres. Per això jo, a través dels mitjans de comunicació, vull agrair a tots els menorquins, no sols als catòlics, sinó a tota la gent que m'ha vist per ahir, m'ha saludat, jo he saludat i que he intentat sempre donar a conèixer per la meva vida i les paraules el que el Senyor ens dona a tots.